Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable. Les meves amigues i jo volem llogar una d'aquestes autocaravanes per passar un cap de setmana diferent. La idea és marxar de viatge sense horari, destí ni reserves d'hotel. Volem descobrir llocs especials i quedar-nos-hi a dormir. Durant un cap de setmana ens mourem amb la casa a sobre, com els cargols, però a més velocitat. Ei, com mola! Aquesta autocaravana és per 4 persones, justament les que som, i a més té cuina, menjador, dutxa, calefacció, forn i tele. Vaja, que les dissenyen perquè hi càpiga tot. Les autocaravanes són vivendes sobre rodes en què tot és a mà. Igual que els pisos de 30 metres quadrats per joves, o sigui que aquí ens sentirem com a casa. Que mona! Fa 10.000 anys, un descobriment va canviar la història de la humanitat. L'home es va inventar l'agricultura i va passar de ser nòmada a ser sedentari. Des de llavors, la humanitat viu arrelada a pobles, ciutats, països i continents. Durant els anys 60, el moviment hippie va abanderar un estil de vida proper al d'aquells nòmades. I la Transporter de Volkswagen va ser la furgoneta que els permetia viatjar portats per la improvisació. Després van arribar les autocaravanes modernes, amb diferents mides i nivells de confort, però conservant la filosofia de ser cases mòbils. Petites per dins, però amb un jardí immens. Em dic Miquel Manté, soc un rodamont i durant 11.000 quilòmetres he viscut en una bicicleta. Vaig sortir de Mataró, doncs vaig arribar 7 mesos després a l'Índia. Unes bosses, unes alforges que ja són especials per la bicicleta, que es posen al darrere. Lo bàsic, roba pel fred i per la calor. Material per cuinar, les carmanyoles i un fogonet, un sac de dormir i una tenda. I a part d'això, recanvis per la bicicleta. Per viatjar d'aquesta manera, t'has de creure els somnis que tens i pensar que els pots realitzar. És el primer cop que condueixo una autocaravana. Pensava que em costaria més agafar-li les mides. Demà l'he de tornar perquè és de lloguer, però abans he de carregar el grup electrogen que porta. Perfecte! Aquest senyal m'indica una àrea de buidatge per autocaravanes. Aquí li puc carregar les bateries. També aprofitaré per omplir el dipòsit d'aigua potable, buidar el vàter químic i canviar les aigües grises, de la dutxa i de rentar els plats. Que guai! Tornaré a l'autocaravana ben neta. Una altra situació en què anem amb la casa a sobre és durant una mudança. A diferència de viatjar amb l'autocaravana, fer un trasllat és un pal. Els experts diuen que una mudança és una de les 3 coses més estressants que hi ha, després de perdre algú i divorciar-se. L'única cosa bona que té és que mentre ho empaquetes tot van apareixent coses que havies perdut. Jo he recuperat aquesta foto. M'encanta. Si has de fer un trasllat, cal que t'organitzis. Si no tens diners, demana ajuda. Algú et pot deixar una furgoneta i altres et donaran un cop de mà a carregar-la. Portar-la a casa a sobre és una feina massa dura perquè la faci una persona sola. I no som conscients de tot el que tenim fins que ho hem de carregar d'un lloc a un altre. A més, hi ha empreses de mudances que ho fan tot. Empaquetar pertinences, treure els mobles en grues i carregar-los en camions o tràilers. També fan servir plataformes desplegables o carretons llevadissos. Tots aquests vehicles són especials per a trasllats. Una altra cosa que sempre passa és que acabes carregant amb coses que no serveixen per res. Una làmpada vella que no es pot reparar i una caixa plena de bambes de l'any de la picó. Ja voldria jo veure els homes i les dones de fa 10.000 anys fent el nòmada amb tot el que tenim. O potser la culpa és nostra, no? Per comprar moltes més coses de les que necessitem. Em sembla que sí. Odio això de les mudances. So messed up! I want you here! Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable.